una aplicació turística d'un poble al sud de França. Un sistema de reg automàtic, semàfors intel·ligents interconnectats o vidres de cotxes on es projecten hologrames. Aquests són alguns dels projectes que els i les alumnes de l'Escola Virolai de Barcelona han desenvolupat durant els últims mesos amb l'objectiu de transformar el seu entorn en una ciutat intel·ligent. El que fa aquest sensor d'humitat és que et dona en percentatge la humitat que hi ha en el punt que tu el col·loques, també la temperatura, i a través d'això pots determinar uns paràmetres en els que tu defineixis quan vols, o sigui, fins a quin percentatge vols que regui, i quan baixi a segons quin percentatge comenci a regar. La meva part era agafar i fer un semàfor, programar-lo i a més afegir una impressió en 3D, que en el meu cas seria uns arbres. Pues el nostre projecte que hem fet ha sigut crear un holograma. Vam pensar, per exemple, en un cotxe, ficar-lo a la luna del cotxe, i aleshores no tindrà que tindre semàfors o senyals a fora, sinó que t'ho projectessi directament i t'ho poguessis veure. Aquests petits projectes s'emmarquen dins de Collaborative Design for Smart Pupils, un programa europeu on la comunitat educativa dibuixa quin és el model d'escola del futur. Es tracta d'un nou paradigma basat en la introducció de la tecnologia i noves metodologies més participatives i basades en l'experimentació. Quan ells fan coses per ells sols, tot això és molt diferent a una classe magistral. Una classe magistral, ells han d'anar veient què fa el professor, intentar entendre-ho, i molts cops no ho entenen. Entenen les coses quan ho estan realitzant. Fins que no ho realitzen, el procés d'aprenentatge queda una miqueta coix. Jo crec que sempre començar és difícil, però després tot ha sigut. Si li poses ganes i tot, ens ha semblat bastant senzill el projecte, perquè també era bastant motivant. Clar, ara pensa, si una aplicació nostra més senzilla va costar molt, una aplicació de les grans deu ser molt complicat portar tot això. Ho vivim més, la veritat, és més directe. Ho tenim manualment, ho tenim tot al davant. I com a experiència m'emporto això de poder dir que he pogut aportar una idea a una ciutat del futur. El projecte, finançat per la Unió Europea a través del programa Erasmus+, també hi participen l'Institut Ernest Lluch de Barcelona, dues escoles de França, l'entitat SocialCoin, l'empresa Everis i la Generalitat de Catalunya a través de la Secretaria de Telecomunicacions, Ciberseguretat i Societat Digital.